Bé, el Consell Metropolità acaba d'aprovar el Pla de Cooperació Internacional pel període 2020-2023. Ara ja el tenim, l'hem treballat amb els ajuntaments, amb els actors socials i professionals que hi han de donar cos, que l'han de dur a la pràctica. Crec que hi estem aportant alguna novetat essencial en termes de criteri i en termes d'objectius i també de presència territorial. Estem responent als reptes nous que ens ha plantejat la pandèmia, però també estem molt explícitament compromesos amb un criteri d'horitzontalitat, de tracte d'igual a igual. No? Són més importants els coneixements, la professionalitat i la presència dels experts adequats, dels nostres tècnics, que no pas estrictament la quantitat econòmica, que també és important, naturalment. I això ho fem en col·laboració amb molts dels ajuntaments de l'àrea metropolitana, ho fem amb una bona colla d'actors, d'associacions, entitats i ONGs que hi participaran, i ho fem també i afegint-hi aquesta dimensió d'educació per a la ciutadania, que vol dir aquí a casa nostra, fer entendre què vol dir cooperació internacional, què vol dir responsabilitat compartida i què vol dir en aquests moments compromís per mantenir uns determinats valors de cohesió social, de qualitat de vida, de dret a la, diguéssim, a la vida en el sentit més directe i més ple de la paraula. No?